Portem 5 anys intentant dialogar, portem 5 anys intentant parlar, portem 5 anys demanant que se'ns escolti junts. Això ho fem perquè anem junts, això ho fem perquè anem de la mà, i això ho fem pel sí, ho fem a favor, no contra ningú, ho fem a favor d'un futur millor per tothom, sense exclusions. Som aquí perquè el moment és únic, excepcional i únic. Som aquí perquè som molt a prop d'un canvi possible, potser de l'únic canvi possible, i no ens podem permetre el luxe de malbaratar aquesta oportunitat. Som aquí perquè hem de poder fer allò que no vam poder fer el 9 de novembre. Ens hi juguem el futur. Ens hi juguem el futur de 7 milions i mig de persones, però ens hi juguem també la dignitat d'un país. La gent ens para i ens diu, ànim, va, ara sí, és l'hora, no pareu, no defalliu. Ara és el moment d'avançar, ara és el moment d'aconseguir-ho. La revolta dels somriures. La força de les urnes. Ajudeu-me a explicar a tothom, casa per casa, porta per porta, junts, sí, guanyarem!